Prepareu-vos per al següent viatge. Ens n'anem a una illa. Una illa ara verda, ara blanquinosa. Depèn del mes de l'any. Parlem d'un paratge d'interior, però sobretot d'un racó, el racó d'Ademús. Un regal per als sentits, un tresor natural on es poden llegir els temps pretèrits disseminats a les façanes de les cases. Félix, parla'ns un poquitiu de Sesga. Sesga és un poblet molt menudet del racó d'Ademús. Començà a estar documentada al segle XVI, en ser edificada l'ermita de la Puríssima Concepción. Se situa en plena Sierra d'Ortajada, a 1.180 metres d'alçada, i es tracta del poble més perifèric del poble d'Ademús de la comarca del racó. Ràdio 9, Ademús, 98.6. El 98.6 és on es troba Ràdio 9 Ademús. Molt bé, perquè ens han d'escoltar també els veïns del racó d'Ademús i suposa que en tindrem alguns oients per allà. Segur. A més del seu interès patrimonial, Amàlia, cal destacar les belles panoràmiques i el seu entorn s'alterna entre els cultius de cereal i els boscos poblats de pins i sabines a la Serra Tortajada. Per què aleshores Sesga ha estat pràcticament abandonat? Bé, entre altres coses, estem parlant de l'últim poble del territori valencià on va arribar la llum ara fa sols 8 anys, l'any 2001. Sí, increïble. Ja ho crec. També tenien dificultats amb l'aigua potable, en fi. Llocs de difícils accés i de difícil manca infraestructures bones, en fi. Ui a les paròdies de la massa, que així es titula esta secció Sesga al racó d'Ademús. I com que en parlem d'una illa sense aigua al voltant, potser navegarem cap a ella d'una altra manera. Si teniu possibilitat, encareu-vos davant una computadora personal, val? I en accedir a internet introduïm la següent entrada o direcció electrònica al navegador. www.espoblesvalenciansabandonats.blogspot.com. I va parlant del seu país i de les coses que fa aquí amb un castellà força estrany, sorprenentment fluït. A veure, en este blog, www.elspoblesvalenciansabandonats.blogspot.com, llegim a l'entrada de Sesga. En paraules d'Agustí Hernández, Àngels i jo vam anar a Sesga l'any 2002. Es tracta d'una aldea d'Ademús situada a uns 1.200 metres d'altitud sobre el nivell del mar i que durant la Guerra Civil va acollir en les seues proximitats alguns enfrontaments entre maquis i Guàrdia Civil. De fet, prop, el Cerro Moreno va ser refugi de maquis. Quan arribaren a Sesga, hi havia 3 habitants a l'aldea. Ens van obrir l'escola i la trobarem així, tal i com es van abandonar en els anys 60. Cal dir que, a més, que la llum havia arribat a l'aldea feia poc més d'un any. Això és el testimoni d'Agustí Hernández en el seu blog. Et recomanem navegar per este blog d'este valencià que tanmateix pot escriure un bon llibre com pot guanyar un certamen de poesia pels versos que escriu. Agustí Hernández és a més el comissari de l'exposició de les fotografies dels pobles abandonats que avui precisament es tanca a Torrent després d'una bona acollida de públic. Anem a saludar-lo. Hola Agustí, bon dia. Hola, bon dia. Com ha anat l'exposició i les activitats paral·leles del llibre dels pobles abandonats allà a Torrent? Bé, en principi l'exposició de pobles abandonats està anant als diversos pobles de la geografia valenciana. Sí, està fent bolos. Eh? Està, sí, que la sol·liciten. És gratuïta per als ajuntaments de la província de València. No, només l'han de sol·licitar i posar-se en la llista d'espera. I en principi pues està bé, no? Està anant la gent, li agrada. I a Torrent han quedat contents, no? En principi, l'exposició està en Manises, es tanca en Manises. La següent itinerància està prevista en el municipi de Serra. Però bueno, ara heu tancat l'exposició a Torrent, amb les activitats paral·leles del llibre, dels pobles abandonats i això. No, el que vam fer és a Torrent, se va fer una xerrada, una projecció de pobles abandonats, una conferència, però no estava estrictament relacionada amb el que és l'exposició en si. Com està, com molt bé saben els oients de Ràdio 9, tenim per una banda el llibre de pobles abandonats, d'altra banda està el blog que ha citat, i després n'hi ha una exposició que és del Museu València d'Etnologia de la Diputació de València, que és la que és itinerant, encara que també la projecció de fotografies o presentació del llibre pues, també va itinerant. Per això un poc la gent també es confon, no? Són dos cares, diguem, de la mateixa realitat. Ara l'exposició itinerant dius que va a Manises, no?
No, ara està en Manises, va a Serra. Va a Serra. Està tancat en Manises i se'n va cap a Serra. Molt bé. Agustí, hem accedit al teu blog i hem trobat l'entrada a Sesga. Avui ens hem acostat a este, al racó d'Ademús. Tu vas estar allí el 2002. I què és el que més et va sorprendre i el que més et va agradar? Bé, en principi m'havien parlat de Sesga un company, un amic que és periodista, que va anar a fer un reportatge i la veritat és que teníem curiositat per acostar-nos. Una aldea que es troba en el terme d'Ademús, que va patir totes les conseqüències de l'emigració, que ha patit també tota la comarca del racó d'Ademús, la comarca pròxima valenciana dels Serrans i totes les zones limítrofes de tant de Terol com de Conca, i a més una aldea que efectivament es tractava d'un nucli de població significatiu. No és una aldeeta de 3, 4, 5, 10 viviendes, sinó que era un lloc significatiu d'unes 30 o 40 viviendes. I bueno, també ens havien comentat el fet de que la llum elèctrica havia arribat feia molt poc de temps. Feia 4 dies, el del 2001 va ser? Sí, en principi sí. Va haver una inauguració, bueno, que es va fer, i després també el fet de la pròpia ubicació de Sesga, no és precisament junta a Arroyo Cerezo, que està també en el racó d'Ademús, en terme de Castellfabib. Sesga és un dels llocs habitats, en aquell moment tenia 3 habitants, ara suposo que n'hi ha algun més, un dels llocs habitats situats a més altura del racó d'Ademús i també, per descomptat, de la província de València. Mm-hmm. Pensem que en el racó d'Ademús està a l'altura més important del territori valencià, la muntanya més alta, que és l'Alto de les Barraques, que té 1839 metres.